Bon dia! Sentim molta emoció de presentar el podcast a màxima veu. El primer que us preguntareu és qui us parla, no? Doncs ja us ho explico ara mateix. Em dic Jaume Pont i treballo a Fundació Privada Ilersis, en el projecte de Bo de Xalo. Soc amant del món de la ràdio i ara conductor d'aquest videopodcast sobre arts escèniques, inclusió de persones amb discapacitat en aquestes arts i tot relacionat amb com el món, la societat ens veu i també com ens veiem nosaltres. Al llarg dels capítols d'aquest videopodcast m'acompanyaran artistes de la companyia d'arts escèniques La Màxima, junt amb altres professionals que convidarem, amb qui parlarem i compartirem moltes de les situacions, de les vivències i dels aprenentatges que durant el temps han viscut dins d'aquest projecte. Xxxt! Silenci, el podcast és a punt de començar. Ara és el moment de parlar del present. Ens acompanyen 3 persones que actualment formen part de La Màxima i que donen vida als espectacles d'aquesta etapa més professional. Rosa Sala. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Lourdes Segura. Hola. I Sílvia Soler. Hola, bones. A La Màxima, ser intèrpret va molt més enllà de pujar a escenari. Aquí tot es construeix de forma col·lectiva. Per això a la companyia ens referim als intèrprets com a artistes. Participen activament en totes les funcions del món del teatre, des de la creació fins a la escenografia, passant pel treball en equip i les decisions creatives. Avui volem conèixer com viuen el teatre i què els aporta i quines emocions desperta formar part d'aquest projecte. Sílvia, abans de formar part de La Màxima, havies fet teatre? No, no havia fet mai teatre, o sigui, això ha sigut algo molt novedós per mi, molt nou. Molt bé. Lourdes, havies fet teatre abans d'estar a La Màxima? Teatro. Sí, teatro. Yo hago la cigüeña. Rosa, abans d'estar a La Màxima, havies fet teatre? No, vaig començar ara fa 3 anys, aquí a la companyia. Vale. Bueno, ja em disculpareu. A la Rosa i la Sílvia tinc el gust de conèixer-les més personalment, perquè vam estar treballant a Bo de Xalo amb la Gremial i res, un plaer també tenir-vos juntament amb la Lourdes aquí. Igualment. Bé, Gràcies. continuem amb... Doncs coneixem més sobre l'actualitat de la companyia. Què us motiva i us aporta el teatre a nivell personal? Rosa? Doncs a mi el poder expressar, el poder aprendre a entonar, vocalitzar, que clar, hi ha diferents maneres de parlar. Quan un està enfadat doncs parla diferent, quan un està content d'una altra manera. I el fet també de poder improvisar, que això m'ho he portat de pràctica el dia a dia i la veritat que me va tot molt millor. Molt bé. I a tu, Sílvia, què t'aporta? Què m'aporta? Doncs m'aporta moltes coses el Et teatre. Motiva bastant, la veritat, sí. A més, com que és una cosa així molt novedosa i mai havia fet teatre, doncs dic, ostres, això també és una bona oportunitat de poder demostrar que no solament m'agrada dibuixar i pintar, sinó també que sóc una bona actriu. Molt bé. Sí. És com un és un Autodescobriment. repte, és un autorepte que et vas ficar tu, no? Sí, en sentit sí. de si eres capaç, no? I has vist que sí? Sí, exacte. Doncs fantàstic. Mhm. Lourdes, què és el que més te motiva del teatre? A teatro, Sí, la gallina también muy bien. me gusta. Quin tipus d'espectacles o activitats feu actualment, Sílvia? Pues reflexionar la gent, conscienciar de que amb les nostres obres de teatre volem veure que la gent no solament disfruti i entengui que el que estem interpretant a un escenari, en una obra de teatre o el que sigui, qualsevol cosa que podem proposar-nos, sinó que també ens incitem a que pensen una mica amb el cap del que volem intentar demostrar a l'escenari, saps? Aleshores, pues, aquí pues, invitem a que diguis ostres, pues això m'ha agradat perquè m'ha fet reflexionar sobre la vida no solament del teatre, sinó de la vida quotidiana, la vida personal, la vida professional, familiar, el que sigui. Molt bé. Rosa, en aquest sentit, a nivell personal, quin és el missatge que creus que s'esteu donant amb el tipus d'espectacles que feu? Pues el missatge de que nosaltres també tenim dret a actuar,
que estem dins de la societat. I bueno, precisament per això, a part de fer actuacions, també anem a fer xerrades a nois que estudien psicologia, que estudien treball social. També anem a fer espectacles a col·legis pels nens i nenes per a que, bueno, per a que veguin que estem en un món cada vegada més inclusiu. I bueno, també venen aquí a la companyia per veure el nostre raconet i bueno, que veguin com ensegem també. I bueno, i fem una mica de tot. Fem recitals poètics també per a que, bueno, per a que també veguin que, bueno, que també servim per emocionar, no només actuant sinó recitant. Nosaltres el que intentem és donar-nos a conèixer. Molt bé. Ens agrada la poesia, no solament les obres de teatre, Molt també. bé. Sí. Fa una mica diferents registres, no? Sí. Lourdes, quin espectacle és el que t'agrada més que feu actualment? Después la gallina y después hago el lobo. Muy bien, la gallina i el lobo. Sí, Molt bé, i això és el que més t'agrada de les obres que has fet de teatre. sí. Molt bé. Sabem que pujar a un escenari comporta certes coses i a vegades doncs, la por escènica ens pot donar algun disgust. Com porteu el tema de la por escènica, Sílvia? Al principi estava molt nerviosa i deia al Jaume, escolta, Jaume, que no puc aguantar, tinc un sot de nervis que no us puc, i el Jaume me deia, tranquil·la, Sílvia, això és normal, no és que sigui normal, és que no cal normalitzar aquestes coses amb els nervis, perquè és lògic, tothom alguna vegada quan vol entrar a l'escenari ja pensa, ho farem malament, em posaré nerviosa, em quedaré en blanc. I a mi m'ha dit el Jaume, m'ha dit, i m'ho diu sempre, de que els nervis és algo bo. És algo bo perquè així aleshores penses que al mateix temps estàs nerviosa, però també estàs emocionada de poder interpretar aquesta obra de teatre. Sí, és una manera, diria més, els nervis en si és un símptoma de que evidentment el que tens per davant et preocupa, no? I t'interessa de fer-ho bé, no? I després hi ha la part aquesta de saber-ho gestionar, no? Perquè no et passi factura després. No? Exacte. Rosa, com portes el tema dels nervis? Jo diria que nervis no. O sigui, jo diria emoció. Aquestes pessigolletes, jo nervis és que mai he tingut. Emoció sí, abans de sortir aquestes pessigolletes a la panxa, les ganes ja de sortir a l'escenari i de veure la gent com s'emociona, sí. Molt bé. Lourdes, com portes el tema dels nervis? Te fiques molt nerviosa? No, No? No. Bueno, estàs tranquil·la sempre. sí. Molt bé. A mí sí. A teatro me gusta. Quina és la part del procés creatiu? Perquè sabem que és un procés creatiu col·lectiu, grupal, coral, on intervenen molts factors. Llavors, dintre d'aquest procés creatiu, quina és la part que us agrada més, Sílvia? A mi la part del procés, que seria la part de construir el que ja hem decidit, el que ja volem saber quina cosa podem construir, ja sigui un titell, ja sigui una obra de teatre, ja sigui escriure-la, saps? A mi molt més és la part del procés, això és el que més disfruto. Molt bé, Rosa, i tu? Més o menys el que ha dit la meva companya, la Sílvia, el fet de poder decidir la història, poder decidir els personatges, què els hi passa, a mi és el que més m'agrada. Molt bé. Lourdes, dintre del que és representar una obra, quina és la part que t'agrada més? Per exemple, quan vas fer la gallina, el que dius que vas fer la gallina, Sí. quina cosa és la que et va agradar més? La gallina que llama Mari Carmen. Molt bé. ¿Te gustó que se llamara Mari Carmen? Sí. Bueno, molt bé. Molt bé. A veure, ara anem a parlar d'un tema que sabem que està present, no?, dintre d'aquest món, que és una mica l'estigmatització, el prejudici, certs pensaments exclusius i no inclusius. Llavors, quan vosaltres feu una obra,
com reacciona el públic? Us heu trobat amb alguna vegada algun comentari, alguna barrera, algun prejudici d'aquest tipus o no? Sí que és veritat que estem bastant dins el món de la cultura i a poc pues, ens anem fent conèixer més, però segueix costant que ens veguin com a companyia professional. Vale, perquè diríem que d'alguna manera potser l'estigmatització, el prejudici, tot el sistema no us veu, i això potser serà una mica dur el que dic, capacitats per a ser professionals, perquè no deixa de ser un prejudici, una estigmatització, un pensament exclusiu, de moment. S'ha fet molta feina, però s'ha d'anar a fer en aquest sentit. No? Nosaltres estem lluitant per a que ens veguin com a companyia professional i pues, poder sortir de Lleida. I bueno, estem començant, estem lluitant amb això i bueno, a poc ho anem aconseguint, però costa una mica encara. Jo voldria dir una cosa. Endavant. No volia corregir ni ratificar el que acabo de dir, perquè se suposa que no hi hauria d'haver cap problema a l'hora d'actuar. Se suposa que són persones humanes com altres persones ordinàries que no tenen cap discapacitat. Què passa? No hauria d'haver cap estigma, cap cosa que ens deixi, saps? Que poguéssim representar-la, perquè la gent ja ho disfruta, saps? Sí que és veritat que també diuen, ostres, són persones amb discapacitat. Sí que és una barrera, però se pot combatre. No és que sigui impossible. Sí. Tot és possible. I tant, tot és possible, tot és possible. Bueno, doncs res, esperem que poquet a poquet es vagin trencant aquest tipus d'estigmes i barreres i que res, esperem que la Màxima un dia pugui arribar a tindre un espai professionalitzat com a companyia de teatre i res, moltes gràcies per venir, gràcies Sílvia. A tu, moltes gràcies. Gràcies Sílvia i gràcies Rosa. Un plaer. Moltes gràcies.